dic Joana Josep Bernat i soc sòcia del RAC des de fa 10 anys. Soc mare de 2 bessones i vivim en aquesta casa, que va tot amb electricitat. Un diumenge, al migdia, va marxar la llum. Vam pensar, marxem a casa d'uns amics i al tornar no hi havia llum. S'estava fent fos, feia fred. Clar, si ets mare i tens 2 nenes petites, et preocupes molt més, no? I vam pensar, doncs truquem al RAC. L'electricista va arribar en 20 minuts, estava tot bé, però hi havia una peça que s'havia mogut. Llavors la va posar bé i va tornar la llum. Molt contents, final feliç. Em quedo molt tranquil·la pensant que és el del RAC.